història que aquests senyors havien muntat. És a dir, el difícil és saber les seves capacitats, què és el que pots fer. I aquests senyors havien arribat a dissenyar un ambientador que en forma de pi, amb fragàncies naturals, amb papers naturals, que se'ls feien ells, és a dir, tot el difícil ja ho havien fet. Nosaltres el que vam fer va ser passar net. Ara, vam passar net, aniríem amb molt de carinyo, amb moltes ganes, i amb molt d'acord. No? A casa nostra són 53 persones que ens dediquem a la marca, a projectes estratègics, a ser més competitius, a aconseguir que les marques estiguin per damunt de... Quan vam transmetre aquest projecte a tota la nostra gent, es van entusiasmar tant que crec que no va quedar ningú per participar. I el resultat va ser, jo crec que... Jo personalment encara penso que és espectacular. És a dir, vam reinventar el que és, diríem, l'element aquest, que és portador de la fragància, que semànticament vèiem que no tenia relació el fet que fos un pi o un avet amb la fragància que portava. Vam pensar que el més important és que es pogués portar amb el cotxe i que es pogués deixar fins i tot a casa, al teu despatx, a qualsevol lloc, per tant, que no fos un element únic i exclusivament pel cotxe, o sigui, donar-li sortida a més àmbits. Vam pensar que, i això van treballar els dissenyadors industrials, amb unes formes especials úniques, pròpies per ells, de tota manera que poguessin ser més o una vegada més propietàries, no? I vam pensar en això del punt, que és l'element més senzill, que en realitat és el que són ells. Tenen aquest punt de senzillesa, són aquest punt de transparència, de sinceritat. Vam aplicar-li la marca de Fopar per donar-li l'autenticitat de que aquest és un producte autèntic a Fopar. Amb aquesta forma d'aquesta circunferència tan senzilla, vam incorporar una sèrie de colors, li vam donar una marca, que li vam dir Ecocolor, no? Per la transparència amb el propi producte, donat que tenim diferents colors, amb papers que fan ells personalment, diferents textures, perquè inclouen dintre del paper fragments de pètals de flors, fragments de fulles de plantes, que segurament les recolliran d'aquí en el garden, però que les acaben maclant directament ells a mà. No? Doncs amb això generen una textura molt artesanal, ecològica, natural, no? Molt també molt propietària.